Com sabeu, fa uns mesos, 2 mesos, vam anunciar que a través del programa Escola d'Ocupació et Formem de Labora, que està financiat amb fons europeus, l'Ajuntament de Gandia s'havia acollit a aquest programa i subvencionat per aquest programa ens vam acollir amb una idea, amb un projecte que es deia Sistema d'Informació per crear un sistema d'informació per al desenvolupament econòmic de la ciutat. En què consisteix aquest programa i que es posa en marxa? A més, han estat 2 mesos preparant-se, formant-se, perquè aquesta escola d'ocupació són treballadores, són un col·lectiu de 12 dones, 10 treballadores, una monitora i una directora. Són gent que va a compatibilitzar, per una banda, la formació en determinades desenvolupament d'activitats personals i coneixement de determinades eines molt concretes que li pot servir per a pujar la seva qualificació. I això, a més, acaba tot el procés, que estarà en un any, donar-los un certificat de professionalitat de nivell 1 que li servirà després per a millorar la seva empleabilitat. Doncs bé, en aquest cas, aquestes dones van a desenvolupar un treball a partir del dilluns que consisteix en la creació d'un cens, jo diria l'actualització del cens de comerços i establiments de serveis de la ciutat. És a dir, de forma presencial o telefònica van estar contactant i passant per tots els establiments de comerç, d'hostaleria, de serveis, per a identificar, per una banda, aquestes dades ja les tenim en els IAES, però el que van a fer és completar aquestes dades en una triple dimensió. Primer, tindre una base completa d'identificació per a poder contactar, per a poder comunicar. Això, a més, té que veure en la futura creació del portal del comerciant, que serà una web municipal que representarà el comerç. És a dir, en el qual els comerciants, la idea és que tinguin una eina on interactuar amb l'Ajuntament. L'alimentar aquest portal en aquesta base de dades serà fonamental per a garantir que sigui un servei universal i que vagi dirigit a tots els comerciants, com dic, i empreses i autònoms del sector serveis en la ciutat. El segon bloc, en aquesta enquesta que van a fer, perquè van a fer una enquesta per a recabar informació i, a més, aprofite per a demanar la màxima col·laboració dels establiments en aquestes persones, que va ser un treball dur i llarg, però que ens portarà grans beneficis. Perquè, com dic, el segon bloc d'utilitat d'aquesta iniciativa és que aquesta enquesta arreplega una sèrie d'elements que busquen identificar la situació tecnològica dels establiments i determinar, descobrir quines són les seues necessitats tecnològiques, de tal manera que això ens permetirà afinar molt més en les iniciatives municipals d'ajudes a, per exemple, la transformació digital. Ens permetrà afinar molt més si tenim aquesta informació. I per últim, una altra informació que és igualment important, necessària i serà transcendental en un futur. És identificar, elaborant un cens de locals buits de la ciutat. Locals que poden ser utilitzables per a inversors de la ciutat o de fora, òbviament. És a dir, en definitiva, serà una ferramenta importantíssima per a captar inversions, ja dic, de gent que vol muntar una botiga o qualsevol tipus de negoci. Aquests locals buits, a més, la nostra intenció és, un cop identificats, posar al servei dels propietaris, en primer lloc, i de les agències immobiliàries, per a que puguen utilitzar aquesta via per a completar la informació i que les servisca, com dic, de ferramenta per a la
promoció, diríem, d'eixos locals. També a les associacions comercials, per a poder tindre un coneixement exacte de quin és el mapa d'activitat de la ciutat i quines són les oportunitats, en aquest cas immobiliàries, que se poden generar per a obrir un negoci del tipus que siga. Eixes tres blocs, és a dir, base de dades per alimentar el futur portal del comerciant. En segon lloc, estructurar i ensamblar totes les iniciatives que estem fent i farem al voltant de la transformació digital, alimentades en la informació de les necessitats que ens manifestaran els enquestats, i el tercer bloc, identificar els locals buits per a poder promocionar-los i, en definitiva, captar inversions, aportar riquesa per a la ciutat. Comencen el dilluns i van a fer-ho, van estar desplegats barri a barri. Començaran, la programació que tenim és, començaran el dilluns en la zona de Raval, Institut Nou, després passaran al centre històric, completaran un barri i passaran a l'altre. Després del centre històric la idea s'anarà al barri de Corea, després ja a la zona de final passeig Roig de Corea, Jutjats i Beniopa, la part pegada al passeig, i per últim República Argentina, plaça Elíptica i tota l'altra part de Beniopa i Santana. I els últims serien Grau i Platja, que el que pretenem és retrasar-ho al màxim per a almenys que estiguen tots els locals en activitat, i pillar un poc, és una qüestió d'oportunitat. Seria absurd anar ara quan la meitat dels locals estan tancats, i aquesta és la idea, i esperem acabar-ho, si no passa res, en 2 o 3 mesos abans de l'estiu.